Tarda, doncs, ennuvolada, o enteranyinada, el sol més aviat apagat, esmorteït en molts indrets, sobretot de la meitat est, i cap al Pirineu de Lleida el cel més carregat, més tapat, fins i tot amb alguna pluja feble, cota de neu cap als 1.000 metres. Destacam el vent de tramuntana, que no acaba d'aturar-se del tot, ni tampoc el mestral a les Terres de l'Ebre. Demà, un pronòstic encapçalat per l'ambient molt més assolellat. Això sí, al matí, com ha passat avui, formació d'algunes boires als llocs arraserats de la Catalunya interior i alguns núvols encara residuals cap a la banda del Pirineu, que a la tarda es faran més espessos, més densos i fins i tot a la nit podrien deixar també alguna goteta o volves de neu. Pel que fa a les comarques del sud, farà sol pràcticament tot el dia, només amb alguns núvols prims transitoris, temperatures que no variaran gaire les màximes respecte a les d'avui, possiblement amb alguna excepció com hi puguem, només que faci sol una miqueta, per descomptat que a la Conca de Tremallà s'enfilaran els termòmetres. Sol esmorteït al País Valencià aquesta tarda, alguns intervals de núvols al nord de les Balears amb possibilitat encara d'algun ruixat. Destaquem el temporal de tramuntana en alta mar, tant al Golf de Lleó com també a la zona de Menorca. Demà alguns núvols residuals, però una situació tret del vent, doncs bastant tranquil·la. El vent, evidentment, farà que la mar estigui alterada aquesta tarda, però encara més demà perquè ha d'agafar més empenta, més embranzida, tant al Golf de Lleó com a la zona de les Illes. Les isobares continuen marcant el fet d'estar juntes aquesta entrada de tramuntana els pròxims dies, tot i que l'anticicló agafa protagonisme i sembla que serà l'amo i senyor dels pronòstics, com a mínim el que resta de setmana i la setmana que ve, molts dies. Les temperatures que tiraran cap amunt a partir de divendres, encara amb vent de tramuntana i alguns núvols al nord del Pirineu, i les boires presents cada dia a partir del cap de setmana i possiblement cada dia que passi una mica més extenses i persistents. En qualsevol cas, temps típic dels vols de Nadal.